entre home i dona hi ha igualtat, però encara les dones cobren una mica menys. Pues a mi em sembla malament que les dones cobrin menys i fent el mateix treball. Pues a mi em sembla dolentíssim que pensin que les dones no podem fer la mateixa feina que un home igual de bé. Abans els nois pensaven que les noies només servien per treballar a casa i els nois eren els que portaven els diners a la família. La meva mare sí que treballa més que el meu pare, perquè entre el treball de la feina i el de casa, doncs si ho sumem és una mica més que el treball del meu pare. Jo crec que els homes i les dones no serem iguals, però tenim els mateixos drets per treballar. Nosaltres el que hem de fer també és ajudar a casa, preparar-nos l'esmorzar del col·le, parar de taula, d'esperar-la. Jo crec que a la meva edat no es tindria que treballar, però a l'Àfrica, a l'Àsia, els nens ja treballen, transporten maons, fan cases. A les mines, a les fàbriques, a fer roba. A mi em sembla malament perquè els nens tenen que disfrutar de la seva infància i la infància només es fa un cop a la vida, no pots tornar enrere. Si tinguéssim que treballar i no anar al col·legi, doncs quan siguéssim grans no sabríem ni llegir. Tenim sort de no treballar. Jo veig el meu futur professional bé, de moment. Jo el que veig és igual que ell i em veig venent pastissos. Jo de gran voldria ser pilot de cotxes o futbolista. Espero que el meu futur sigui el que jo vull i no tingui que fer un treball que no m'agradi, però si el tinc que fer i no tinc una altra opció el faré. Potser quan siguem grans ja s'ha arreglat tot el de la crisi i podrem agafar una bona carrera i un bon treball que ens agradi. Jo crec que el nostre futur tot depèn de la política, perquè nosaltres, ara el nostre futur no és bo, perquè estem en temps de crisi i potser no podem tindre un treball, però si ens esforcem a classe, si ens esforcem treballant, jo crec que si ens esforcem podríem arribar molt lluny.